amb 25 punts a l'equip que talla, els equips sempre i quan en baixin 3, el talla aquest de descens. Per tant, doncs, un equip de Javi García que només li serveix la victòria per intentar eludir aquestes classes de, o possibles classes de descens. Eric Via, que la lluita han sortit prou bé. En Bartomeu busca la línia de fons, atenció a la centrada d'en Bartomeu i corna. El primer corna favorable. El llançament d'aquesta falta, la pilota penjada, la treu Rosillo i serà corna el tercer. Servei de banda, perdó, hi haurà corna, com que fa tanta estona ja no me'n recordava per on havia sortit. Cada cop que s'ha de posar una pilota en moviment d'aquestes de jugada pilota aturada, mare de Déu. Pilota que la treu, la refusada, Ramos i nou corna. Ocupant el conjunt de l'Escó, Fontanils, tapant Eric Villa, Boira, Pelegrín, Òscar Sierra, Eric Villa, Saldà! Amb la cama esquerra i ha aconseguit a 1-0, com dèiem, amb el temps d'afegir. Gol! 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 Gol!
dreta. Minuts i mig per sobre del temps, ha afegit 3, recordem. Per tant, estem a 30 segons per acabar el partit, però de ben segur que un minut més, després de la celebració i tal del gol, l'allargarà el col·legi. Ausman, anota per Felipe. Saldà.